Aquí estem un cop més, no? Enmig de la improvisació. Sembla que apunten avui en dia, avui al matí estava llegint, sembla que apunta la possibilitat que aquestes eleccions s'ajornin d'acord amb els indicadors referents a l'evolució de la pandèmia. Per tant, és possible, no? És possible, cada dia és més probable que aquestes eleccions s'endarrereixin. Però ara per ara el que ens convindria, ja dic, sempre que la pandèmia ho permeti, és fer les eleccions quan abans millor. Si alguna cosa estem percebent és doncs aquest esgotament, no? De molta part de la ciutadania que veu improvisació, contradiccions, baralles, disputes. Ara apliquem unes normes, ara unes altres, no? I entenent la complexitat de gestió que implica aquesta pandèmia, hi ha com una certa desconnexió, fins i tot, jo crec que emocional, no? Respecte al govern. Per tant, seria bo que quan abans millor hi hagués aquestes eleccions i comencéssim a encarrilar d'una manera més seriosa el futur de Catalunya.